L'Eina d'Altafulla continua defensant que l'ús final del casal de la Violeta sigui el d'una sala polivalent com ho ha estat fins ara. Actualment aquest equipament es troba en obres per reforma. L'actual equip de govern el vol convertir en un auditori. L'Eina avisa que la decisió final la tindrà el nou equip de govern sorgit de les pròximes municipals, ja que les obres no finalitzaran fins llavors. Des de l'Eina apostem per unes cadires no fixes que permetin una polivalència a l'espai i que permetin doncs, que aquest espai pugui encabir qualsevol tipus de manifestació escènica, donant cabuda a diferents tipus de representacions, així com festes, esdeveniments i motius varis.